Bé, bona tarda a totes i a tots. Jo m'he encarregat de redactar el que és el punt 4, que és el com i quan fer la DUI, que teniu en el vostre document, que bàsicament el que pretén és un desenvolupament estratègic amb tempos, amb formes, amb estratègia, de com s'hauria d'articular en l'actual context polític aquesta declaració unilateral d'independència. Com sabeu, el context polític és canviant. És a dir, quan Solidaritat l'any 2010 planteja la DUI, el planteja en un determinat context, en una determinada forma de les seves forces, ara estem en una altra. I per tant, és necessari que anem actualitzant en quina manera, en quina estratègia, en quina política d'aliances, en definitiva, en quina viabilitat es planteja aquest projecte estratègic que és la Declaració Unilateral d'Independència. Primer parteix una reflexió, i és que en la dicotomia referèndum-DUI, que és una dicotomia en la que hem estat treballant, per nosaltres no ha estat mai tal, perquè sempre hem plantejat que primer es podia fer un referèndum i després una DUI, o primer una DUI i després un referèndum, si va el cas. Per tant, nosaltres mai ho hem plantejat en termes maniqueïstes, però sí que des de la societat moltes vegades es plantejava en aquests termes. Escolteu, què cal, fer un referèndum o cal fer una DUI? En aquests moments, d'alguna manera, pensem que això s'ha simplificat a la mesura que el referèndum o d'alguna manera l'expressió popular aquest 9 de novembre d'alguna manera ja està i d'alguna manera s'ha expressat. I tenim damunt de la taula uns resultats clars de 1.900.000 persones que en aquests moments estan dient de forma diàfana, clara i a més contrastable i comptabilitzada que han votat a favor del sí, sí a la independència. Per tant, ja tenim un material comptable, un material numèric, una legitimitat popular i democràtica d'aquest 1.900.000 persones. Per nosaltres això ja és un element clar. És a dir, en aquests moments plantejar al nostre país és que cal tornar a un esquema de consulta popular per saber quan som, ja ens sembla que és un esquema banal. En aquests moments ja sabem quan som. I a més, sabent quan som, sabem que som suficients. Perquè aquest 1.900.000 persones que van votar pel sí-sí, no hi ha 1.900.000 persones, una, que votaran no. Que és el que no s'està dient a la política catalana avui. Quan sentim alguns missatges del tipus és que encara no sabem si som prous, ningú sap d'on treure el 1.900.000 una persones que votin no i per tant que guanyin el 1.900.000 que han votat sí. Sí, sí, més concretament. No hi ha en aquest país una majoria alternativa a aquest escenari electoral. No hi són, perquè si tu sumes els vots del Partit Popular, sumes els vots de Ciutadans i sumes els vots despistats, amb prou feina arriben a les 600-700.000 persones en el nostre país. Com remuntes aquest resultat de 700.000 persones que en aquest moment estan votant partits unionistes al Parlament de Catalunya fins a vèncer a l'1.800.000 que vam votar sí, sí, el 9 de novembre? Aquest escenari no hi és. I en lloc d'actuar des d'una perspectiva de força i de convicció política reclamant aquest escenari i vehiculant-lo cap a la implementació de la declaració unilateral d'independència, encara estem immersos en aquest país en els dubtes existencials sobre si som prous o no som prous. Des del nostre punt de vista són uns dubtes existencials oportunistes i tacticistes. És a dir, no hi ha sinceritat en aquest anàlisi. No és que pensin que no som prous amb els que ja vam ser i que ja hem demostrat que som prous perquè no són prous els que puguin vèncer-nos. Sinó que és perquè en realitat hi ha poca confiança política en avançar i en declarar la independència política d'aquest país, que llavors van emergint els dubtes, les inquietuds i aquests escenaris numèrics i comptables de realitat més que dubtosa. Per tant, el que planteja aquesta ponència política és com a partir d'aquest 1.900.000 que som declarem de forma unilateral la independència del nostre país. I el primer que diem és com ho fem de la forma més ràpida i viable possible. És a dir, sabem ja aquests resultats,
com articulem un projecte polític que de forma més ràpida i viable possible aconsegueixi la declaració unilateral d'independència. Bé, no hi ha dubte que si anem a unes eleccions al Parlament de Catalunya, la forma més ràpida, viable i inequívocament interpretable és a través d'una llista unitària que tingui com a element fonamental de la seva configuració la declaració unilateral d'independència. Per què? Perquè des del punt de vista internacional, quina és la manera de que no es pugui interpretar de cap altra manera, valgui la redundància, el missatge polític que emergeix d'unes eleccions al Parlament de Catalunya? Quina és la manera de que ningú pugui interpretar-ho de cap altra formulació que no sigui que els catalans volen una declaració unilateral d'independència? Doncs a través d'una llista unitària que tingui aquest missatge. I que, per tant, el vot s'ha concentrat cap a un missatge concret i cap a una declaració inequívoca, política, a les properes eleccions en el Parlament de Catalunya. Per això nosaltres apostem per aquest escenari. Si anem cap a un escenari pluripartidista, en el sentit de diverses llistes, amb missatges que en alguns aspectes poden ser coincidents, però que en els altres seran contradictoris i que a més apareixeran molts altres elements de campanya, perquè cada vegada ho aneu veient, és a dir, com més partits apareixen...